secció del Maria. I ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí. El Camp Ventura Palma, campió de la Superliga Espanyola de voleibol. Palma, el Camp Ventura, campió de la Copa del Rei. Con calma, que esto es para el año que viene. S'acaba el partit, s'acaba el partit, s'acaba el partit. El Puigés a quinta divisió d'honor. Aquesta és la bona Lucrezia. El Cide és equip de Superliga. Vamos! Gol! Formentera, nou equip de segona divisió B. Se pone bueno.